podríem dir que és una, un espectacle que parla del record humà o de la nostàlgia de l'últim moment de la vida de cada persona, i és un espectacle que vol portar, bueno, vol que l'espectador visqui més enllà de veure una història, que presenci, no? que visqui algo sensorial, perquè l'espectacle té algo sensorial. És de molt petit format, és molt íntim, i no podem contar mucho más. Primer de tot, que és algo que defensem molt, és que és un espectacle, això, només per 18 persones, que és molt íntim, i per tant cada espectacle i cada passe està fet especialment per a aquestes 18 persones. O sigui que el que tu vius és algo que nosaltres donarem molt directament i molt personalment amb l'espectador que vingui a veure'ns. El meu primer projecte professional va ser amb la companyia Ponte en Pie, i per tant li tinc un carinyo molt especial, perquè, bueno, vam rebre l'ajut a la creació. Llavors, no sé, jo recordo sobretot, bueno, a part de l'ambient que hi va haver, va ser en el 2009, bueno, tot on estàvem, a la residència, en el convent aquell que estàvem, no sé, miedo. tot va ser. I bueno, i a part que penso que és una bona oportunitat per totes les companyies. Sí, nosaltres també sempre diem, perquè nos lo como hemos autoatorgado, però que som fills de Tàrrega. Sin duda, la companyia no existia. El primer projecte es va presentar especialment per Tàrrega, i vam dir, mira, sí, ens agafen per fer laboratoris de creació, neix la companyia. I si no, pues segurament no teníem plans de continuar. O sigui, era de, venga, vam començar des de zero, i fer nosaltres aquest segon projecte a Fira Tàrrega és, hòstia, és com... És molt maco, i no? Sí. És emocionant. Sí, sí. I a part tenim tots encara una foto de... que vam plorar aquell dia. En l'espai. A l'espai. L'any que vam actuar es va crear un espai a Casal Mike que es deia Espai Copacabana. I el dia que vam posar el cartell, plorant, com una clara, i hòstia, vam començar amb una història de sí, vamos a hacer un espectáculo, que no sé què, no sé quantos, fins a arribar a Tàrrega i veure el cartell amb el nom del teu espectacle. Va ser... i ha sigut molt maco, sí. Molt, molt maco, i tornar és...